L'Ajuntament de Gironella va presentar ahir diverses mesures per a fomentar l'activitat econòmica que són pioneres a la comarca del Berguedà. El projecte té quatre parts bàsiques: l'inventari de locals, naus i terrenys, l'increment de les bonificacions o descomptes per l'obertura de nous negocis, una línia de subvencions a fons perdut i una línia de subvencions sobre l'impost de vehicles autònoms. El primer punt, l'inventari de locals, naus i terrenys, on s'hi pot desenvolupar activitat econòmica, pretén posar en contacte els emprenedors i propietaris d'espais per obrir els nous negocis. Una informació que estarà a la web municipal gironella.cat i que serà actualitzada trimestralment. Del segon punt, sobre l'increment de les bonificacions o descomptes per l'obertura de nous negocis, ja se n'han beneficiat 17 noves botigues de Gironella. Ara s'amplia, passant a ser del 50% en termes generals i del 95% si l'obertura es porta a terme en el nucli històric. La línia de subvencions a fons perdut a negocis són unes subvencions que s'aplicaran per la modernització del teixit comercial del municipi. Per últim, la línia de subvencions sobre l'impost de vehicles autònoms està pensada i limitada a un únic vehicle per contribuent, resident i que pagui els seus impostos a Gironella. La bonificació serà d'un 25% de l'import pagat durant el 2014. L'alcalde David Font i el responsable del projecte de l'inventari de locals, naus i espais disponibles, Martí Barcons, va dir que cal apostar per l'emprenedoria i per ajudar les persones que decideixin muntar un negoci a Gironella. Alhora, un dels objectius és mantenir el teixit comercial de la vila i consolidar-lo com a eix comercial. Per fer efectives aquestes mesures s'ha destinat una partida de 18.000 euros i la documentació es podrà consultar a la web gironella.cat els pròxims dies.